Quantes creus que ens en sortiran? A veure, tornem a repassar-ho. Amb quants anys vas començar a estudiar música? Aquesta és la part de feina. Sí. Fa poc has tret un nou disc. Com et vas inspirar per composar aquestes cançons? Aquí tanquem la part de feina. Llavors, personal, nosaltres som molt lectores. I tu? Quin tipus de llibres llegeixes? T'has equivocat mai en directe? Ens ho pots explicar? Quin és el teu grup preferit de rock? Vale, O si fiquem el teu grup preferit en general. Vale, la posem. Nosaltres som... Radio.taradell.cat. Tot el que passa a la ràdio i a Taradell. I doncs l'última cançó que recomanem estiuenca és Vine, de la Jim. Entrevistem a la guanyadora de la segona edició del concurs de talents, la Jim. Et fa il·lusió, Magalí? Molta. Als anys 50, quan va aparèixer a la televisió, els grans gurús de la comunicació van anunciar la defunció de la ràdio, però immediata. Encara és aquí. Bé, fem les preguntes a vela baixa, tu i jo. Amb quants anys vas començar a estudiar música i per què? Què fas abans d'un concert per no estar nerviosa? Estic a punt d'entrevistar la Jim i no m'ho puc creure. Sí que és ella. Sí. Perdó. Auxili! Però que vaig caminant. Jo pensava que vinc amb la limusina allà. És que, uau. Estic flipant, molt, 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 molt. En emissores com aquesta és on pots créixer, on pots aprendre, perquè aquí et pots equivocar, pots dir alguna bestiesa i no passa res. Per tant, és un bon lloc d'entrenament. Que guai! Hola, guapa! Hola, un plaer. Som-hi! Aquí? Sí, no? Com et vas inspirar per composar aquestes cançons? Doncs va ser un procés molt complicat al principi. Tens molta por, però pensa que és com el teu fill, no? Aquestes cançons són com algo molt íntim teu que t'estàs obrint i estàs explicant a altra gent. Llavors, que aquesta gent et vingui a dir un maco que és i que li has ajudat a la seva filla també, que ets un referent, que no sé què, tal. Al final és el que m'emporto. Llavors, per mi és un èxit total, sí, sí. Les emissores en general totes estem fent un esforç molt important per l'educació mediàtica i a gairebé totes les ràdios locals hi passen els estudiants d'una manera o d'una altra. Potser hem de fer aquest punt de plus de dir no només heu de vindre el dia que veniu a l'escola, sinó que, a més, també podeu venir a la ràdio i proposar-nos coses. Moltíssimes gràcies, Jim. Ens ha agradat molt fer-te aquesta entrevista. Sí. Bueno. Res a afegir, vull dir, ets molt simpàtica. Moltes Vosaltres també, home, és que doneu confiança, llavors està molt guai, així dona gust fer entrevistes. Boniques, que guai! M'ha encantat. Ràdio Taradell, la ràdio de tots. Sents alguna cosa? Magalí, sense algú. I Magalí, Ara ho comprovem. pensa, Espera, jo pujo això. Que sí. Vocalitza i parla. A mi em fa especial il·lusió quan comença gent tan jove que es volen dedicar al periodisme. També et fa il·lusió que vinguin aquí i poder trobar una mica el seu espai. Bueno, a mi m'ha agradat molt com és i també com la seva manera d'explicar les coses. És com molt simpàtica, o sigui, més del que per exemple es veia per la tele, saps? A mi m'agrada molt tal com a persona, però també com canta. Té molt caràcter. Clar, que jo vull que la gent m'escolti, però sobretot ho faig més aviat per mi, per la Magalí. Però a més de passar-nos-ho bé, preparant-ho, també he descobert moltíssimes coses, vull dir... Perdre la vergonya també ha sigut com un aprenentatge, perquè... Sí, perquè al principi... Sí, més aviat també venia per això, jo. Les emissores locals hem sigut i sempre serem escola, és evident, perquè ens agrada que tots els veïns que tenen un interès amb la nostra feina o que en un futur es volen dedicar a això passin per la ràdio, però no som només l'escola de periodistes, ni molt menys. Adjudicar a la ràdio local el paper d'escola em sembla reduccionista. Crec que sí, que pot fer d'escola, per descomptat, però pot i ha de fer moltes més coses. La Plana Ràdio, 100.6 FM. La ràdio de proximitat. Com cada setmana seguim des de la Plana Ràdio i sabeu que l'any vinent la Plana Ràdio compleix els 30 anys. Així que ja tenim al Màrius Pont, que és qui fa la creació de les jotes, i a l'Aim Marassa, que és qui canta les jotes, per a oferir-nos un especial La vida a ritme de jota.
1995, la Plana Ràdio naixia. Quants de programes emesos, mes a mes i dia a dia. Més que periodista, jo me considero comunicadora. A mi m'agrada molt comunicar, m'agrada molt parlar amb la gent, m'agrada molt descobrir l'essència de la gent. I a mi aquesta relació de proximitat me fa molt feliç. Al davant de tot estan, velant que tot vagi bé. Lo gran Víctor Montesino i la gran Tere Giner, magnífics professionals que s'hi dediquen de ple. A la Plana Ràdio som dues persones, el meu company Víctor i jo, i al final ho fem tot una mica compartit. Al que jo no arribo, arriba el meu company. Espera't que demà fan una assemblea. Com fan una assemblea? El tema de les fums i les olors. Però qui la convoca, me sabe? No, l'Ajuntament. Jo treballava a una fàbrica consolidada aquí al poble de Santa Bàrbara i els meus pares no van veure bé que jo me n'anés a la ràdio, deixés una feina segura com la que tenia a la fàbrica i em fiqués a treballar a la ràdio, no? Però, sortosament, vaig aconseguir la plaça, vaig poder ficar-me a treballar i al cap d'uns anys la fàbrica, després de molts anys de trajectòria, va tancar. I no és que els hi recrimine, però dic, bon, recordeu que vosaltres pensàveu que això de la ràdio era una cosa que vés a saber com acabaria? Doncs mira, encara estem aquí. La majoria de professionals que treballem a les ràdios doncs estem contents amb la feina que tenim i potser fins i tot hem triat, hem escollit anar a viure en aquesta zona i per nosaltres és una oportunitat per desenvolupar la nostra professió. En una ràdio municipal te toca fer de tot. Al Saló de Plens de l'Ajuntament van ficar tota la megafonia per a fer els bandos. I llavors van dir, qui els farà els bandos? Tere Giner farà els bandos. Bon dia a tothom. Nota necrològica. Ha mort Joaquim Cases Curto, de 91 anys, natural de Santa Bàrbara. Descansa en pau. Trobar les notícies no és fàcil. A un poble de 3.700 habitants no hi ha moltes notícies. Joan Miquel Adern Morales és d'aquí de Santa Bàrbara. Ets la persona, jo diria, de les Terres de l'Ebre que tens una col·lecció extensíssima de ràdios antigues. Explica'ns una mica com ve tota aquesta afició, d'on sorgeix? M'agraden així les coses antigues i mira, ho vaig guardant i hi ha alguna que tenen records de casa i al final els vaig tenir que treure de la botiga tantes que n'hi havia i aquí a l'almacén estan. O sigui, mira, és com un hobby com qualsevol. La diferència entre una ràdio d'un abast més general i una ràdio local és que el locutor, la locutora, el periodista, el director, la directora, quan pleguen, es troben a l'oient. Tu et passeges pel carrer per Barcelona i ningú et para dient-hi, escolti, què ha passat? En un poble et coneixen i et demanden i et diuen, escolti, què ha passat amb allò? Què passa amb l'altre? No pots plegar. Tots fem poble. Escoltar la Plana Ràdio també és fer poble. Sintonitza'ns al 100.6 o a la web www.laplanaradio.cat. Jo no m'avorrixo mai a la ràdio, perquè la ràdio és creativitat, és imaginació, és un mitjà que cada dia és totalment diferent i això és lo bo, no? Però sí que és veritat que amb quasi 30 anys de trajectòria a mi el que em passa és dir, és que no has fet res més i així no pots créixer, no pots evolucionar. Però després penses, però evolucionar per a què? Jo sóc feliç també fent la meva feina, sóc feliç vivint aquí al poble. La estació radiodifusora EAJ1 de Emisiones Radio Barcelona. La ràdio només podia aparèixer a Barcelona i a Catalunya, perquè era l'únic espai de l'Estat en el que hi havia l'ecosistema adequat, tant des del punt de vista de la demanda social de comunicació, com des del punt de vista de la capacitat tecnològica i la iniciativa privada per fer aquest tipus de coses. Les taxes d'analfabetisme en els anys 20 són molt elevades i això fa que molta gent no pugui gaudir de, per exemple, llegir un diari. Aquest era un mitjà informatiu important perquè podia estar al lloc dels fets i, a més, podia estar en el moment dels fets. La ràdio s'impulsa definitivament als anys 30 i amb una lògica de ràdio local confederada. Aquí, Ràdio Terrassa. En aquests moments
donant per inaugurada en període de proves l'emissora local. Per les dones, la República va ser una escletxa que va obrir el camí cap a una possibilitat de créixer professionalment, de fer-se un camí, de tenir una visibilitat, d'estar en l'àmbit públic. I tornem a ser. I som amb la responsabilitat de que ens toca tancar una altra temporada amb la gran música. En són tantes de temporades amb la clàssica aquí a Matadepera Ràdio que ens hem perdut en el temps. Any 1901. Gustav Mahler dirigeix l'estrena de la seva quarta simfonia. Les coses m'han vingut, no lesinades a buscar. L'únic pas que he fet endavant per la ràdio va ser el primer pas d'anar a provar la veu a radioteatre. Un dels meus germans va conèixer el director del grup de radioteatre de Terrassa. Deia que li feien falta veus femenines. I el meu germà diu, ostres, jo, la meva germana em té tabalada, perquè llegeix en veu alta tot el sant dia i llegeix però en veu alta. Jo no sé si es podria aprofitar això. En Tomaset emprengué el camí de casa seva amb l'afany de comunicar la feliç nova a la seva marastra. El que has de fer és anar a buscar la nena al col·legi. I que no tinc de berenar. Només penses en menjar tu. Ja berenaràs en tornar. A Terrassa sempre hi ha hagut molta inquietud vers el teatre. Aleshores es feien uns serials tan ben fets cada dia a les 5 de la tarda. En un moment de la nostra vida va ser molt important. S'havia donat el cas de que hi havia hagut moments de que hi havia un enterrament i ajornar l'enterrament perquè s'havia d'escoltar el serial. No teníem televisió, no teníem res més que el que ens donava la ràdio. I aquelles seqüències de drames, aquells serials, aquelles obres de teatre que s'han fet a través de la ràdio, això pot passar a la història, però d'una manera esplendorosa, és meravellós. Als anys 40, als anys 50, no hi ha televisió encara. El protagonisme el tenen aquests locutors, que sí que també fan una feina molt important. Es parla de l'edat daurada de la ràdio, perquè es converteixen les actrius, les locutores i els locutors en estrelles, hi ha un fenomen fan, però els continguts eren molt carrinclons. En artes y en vinos prefiero lo netamente español. Me gusta la manzanilla, las mujeres con mantilla. L'única informació que donava la ràdio era la connexió amb els butlletins horaris de Ràdio Nacional d'Espanya, allò que els nostres pares i avis coneixien com el parte. Radio Nacional de España, al rendir una vez más su homenaje de fervorosa y cordial adhesión al caudillo de España, lanza al espacio su grito de júbilo inmenso, retransmitiendo por 18ª vez el magno desfile de la victoria. La perspectiva del règim franquista era un informatiu per tothom a la mateixa hora. Però, en canvi, les ràdios locals, Ràdio Joventut, Ràdio Barcelona, entenen que s'han d'identificar amb les audiències locals. I això fa que la comunicació local comenci a guanyar importància, que de mica en mica el català tregui el nas. Esteu a punt? Val. Saps el temps que fa que ets morta? No en tens ni idea. Ja veig. Us espiava, esclar. Ho sento tot. Tot el que dieu. Sé on aneu i amb qui. Sé tot el que feu. Us he intervingut als mòbils. Repeteix. Una miqueta incisiva. Més punyent, Val. El grup consisteix en persones que els hi hem despertat l'interès pel radioteatre, han descobert que són capaces, encara amb la veu de crear un personatge, no? De donar-li vida. Sí? Em sentiu tots? Conec cada persona com és, ja no solament al moment de llegir-me el paper, sinó qui és capaç de desenvolupar aquell personatge.
I alguna vegada, doncs, llegint, haig de donar un cop sobre la taula i dir no em crec res del que m'acabes de dir. Tornem-hi. Us espiava, esclar. Ho sento tot. A nosaltres se'ns va ensenyar que encara que llegíssim un text que no tingués cap importància, allò arribava a una altra oïda. Hi havia una persona allà darrere que ens escoltava. Aquella persona per nosaltres és el més important, és el públic. Aquí ningú vol els supervivents. No volen ni els seus records ni els seus retrets. Jo no vull que mori radioteatre, no, sisplau. I estic lluitant perquè no mori radioteatre. Què té més credibilitat, un missatge de l'alcalde per TikTok o una entrevista d'un periodista a l'alcalde pujada a TikTok? Avui en dia qualsevol persona agafa el mòbil i fa continguts, però nosaltres tenim la responsabilitat de fer continguts de qualitat, informació verídica. I en els temps en els que estem, la nostra feina és absolutament fonamental. El periodista tindrà valor en funció a la legitimitat que li doni la població, a la credibilitat que tinguem. Si nosaltres no tenim credibilitat, estem perduts. El periodisme, una de les seves funcions és fiscalitzar els poders públics. Veure si els governs, les institucions, funcionen bé o no funcionen bé. Explicar-ho de la manera més objectiva possible i de la manera menys abrandada possible, no parcial. Ara soc director adjunt de La Vanguardia, els directors adjunts en som 3, tenim les instruccions de que el diari surti cada dia, de que la web surti bé, i d'organitzar aquesta redacció que fa que el diari sigui com és i sigui un diari líder. La ONU que ha fet un informe sobre els riscos de la intel·ligència artificial, sobretot basats en la desinformació, en la creació de fakes. Ràdio Arenys. A continuació, us oferim la missa en directe des de l'església de Santa Maria d'Arenys de Mar. El seu camí va ser camí de tots, Crist. Ràdio Arenys 91.2, Ràdio Arenys 91.2. De dilluns a divendres treballo amb La Vanguardia i ho compagino amb Ràdio Arenys. Bon dia. I començo quan jo tenia 16 anys. Durant aquests 45 anys he fet moltes coses a Ràdio Arenys, però des de fa 30 faig un programa els diumenges, el Dominical, que és un programa magazín informatiu, que sempre que ho explico és un programa hard, no és soft, no és de posar música o de parlar de coses més livianes, sinó es tracta de temàtiques que importen i interessen als arenyencs i arenyenques. Molt bon dia, benvinguts a aquest 7 de juliol. Avui és Sant Fermín, però avui estem en Festa Major. Arenys de Mar està celebrant la seva Festa Major de Sant Zenon. De fet, la dinàmica informativa dels municipis es concentra en el cap de setmana. Un element que explica l'èxit del programa és estar present allà on passen les coses i estar en directe. Com que no tens aquesta pressió de fer programes que guanyin diners, programes que tinguin gran audiència, això et permet la llibertat d'obrir el ventall de cobertura de continguts a àmbits que en altres emissores més convencionals no tindrien cabuda. Aquest matí s'ha produït un accident. Un cotxe va xocar contra un fanal aquí davant de la Riera. Això ha passat quan faltaven 10 minuts per les 7 del matí. Anaven 5 joves dins del cotxe. No ha tingut més conseqüències, sembla. Naturalment, qui té la clau de les resolucions de les coses és la política i són les administracions, i per això són convidats constantment en el nostre programa perquè compareguin, donin explicacions i també aportin solucions. I aquesta setmana hem sabut que a la Casa dels Mestres, aquests pisos que antigament eren dels mestres de l'Escola Cassà, ara estan ocupats. S'han ocupat 2 d'aquests pisos. Avui ens n'anem cap allà, anirà el nostre company Fede Sedó per veure com es viu l'ambient en aquest bloc de pisos, que són pisos socials i que, naturalment, és per gent necessitada. Sí, que et sento, sí. ¿Qué tal? Bien. Bueno, que estamos haciendo un reportaje porque nos han dicho que habéis ocupado esta casa y quería saber por qué. No hablaba de español. ¿Con Tito Pell?
Una cosa és fiscalitzar, és controlar que els poders públics funcionin correctament, i l'altra és instar els poders públics a que resolguin les situacions i les problemàtiques. Aquesta voluntat pràctica d'aconseguir que les coses passin i que se solucionin, per mi és la clau de la confiança i de l'èxit d'aquest programa. Ara fa una estona hem anat als pisos dels mestres i hem vist que hi ha una família que ha ocupat un d'ells. Nosaltres el que tenim clar és que hi ha molta gent tan necessitada com aquesta família que està fent els passos que toquen i que està fent veritables miracles per viure i sobreviure. I el que no podem fer és dir, ai, pobra gent... Que algú escoli per darrere. Que l'escola, perquè si no ho farà tothom. Si la política, els ajuntaments, els governs, es creuen que de veritat hi ha un dret a la informació, han de propiciar que hi hagin mitjans de comunicació públics que facilitin aquest dret. Bona nit. Aquí el primer dels informatius de Ràdio Arenys. Aquesta emissió ha estat especialment dedicada al tema del 11 de setembre. Crec que el sistema de comunicació local de Catalunya és únic al món. En el moment en què recuperem els carrers, recuperem l'espai, vestim el nostre país, que era en blanc i negre, el convertim en color. Apareixen les emissores municipals. Aquest és un dels fenòmens més rellevants i més importants de la transició, que habitualment no s'explica d'aquesta manera. Però no podem entendre la força de l'empoderament de la societat catalana en els anys segons 70 i primers 80 sense entendre la importància de la comunicació local. I el fenomen de comunicació local més important va ser les ràdios locals. Ràdio Rubí t'acompanya. Amb música i amb informació. Queda't amb nosaltres. No hi havia cap programa electoral que parlés de radiodifusió, de ràdio. Però sí que tots insinuaven que a partir d'aquell moment les parets de l'Ajuntament havien de ser de vidre. Els ciutadans i ciutadanes de les poblacions havien de veure i havien de saber i havien de conèixer què es cuinava allà dintre. El gran èxit de la ràdio no és que la poséssim en marxa en aquell moment, sinó que l'èxit de la ràdio és que 16.500 dies després cada dia hi hagi algú que la posa en marxa i que cada dia hi ha algú que emet continguts i que aquests continguts són ben rebuts pels oients. Primer començarem fent unes fotos per aquesta zona d'aquí. Ara vaig posant tots els estris, d'acord? Jo vaig arribar a Fundació Drissa fa entre 7 i 8 anys, com a persona usuària, no com a persona treballadora. Són recent collits, estan ja a punt per menjar. Cada dia se'n recullen 20 o 30 quilos. 20 o 30 quilos? Sí, 20 o 30 quilos. En teniu encara més de plantats allà darrere, dius, Allà darrere. Per quant de temps us donarà per anar-ne seguint traient? Tot l'estiu. Jo sóc una persona amb problemes de salut mental. Certes experiències de la vida em van fer tancar-me en mi mateix de manera molt bèstia i de manera molt radical. Jo vaig construir una barrera davant meu, un mur completament insuperable. Genial. Està bé, somriu-me una mica, Narcís. Estàs fet un crac. Jo vaig arribar a la Fundació molt perdut. Ostres, on soc? Qui és aquesta gent? Què volen de mi? Què faig aquí? Mare, el tio aquest. Et sembla bé? Una ràdio local, si desaparegués, la gent del poble es queixaria? Segurament n'hi ha algunes que no, però estic segur que n'hi ha moltes que sí. Vol dir que aquestes ràdios estan fent una funció social. Les ràdios locals creen comunitat, creen sentiment de pertinença, fan d'ateneu, de lloc de debat, d'àgora del poble. Res es pot comparar amb Ràdio Salt. Amb tu, al 97.7. Jo no havia sentit parlar mai del programa Ens patina l'embrague i, de fet, em van haver de convèncer amb molt art persuasió. Som-hi, anem pel 867, Programa 867. D'Ens patina, vale? Susana, vinga, el teu guió. Certes dots comunicatives, si haguessis perdut, certes pors, certes vergonyes, certes inhibicions,
Un programa de ràdio, amb el dia a dia, amb el treball d'equip, doncs fa que a poc tu vagis posant un esforç per part teva i amb tota la gent que t'acompanya i aconsegueixes doncs, que tot això vagi sortint cada cop amb una mica més de naturalitat. Avui entrevistem a la Marta Comalat. Va ser una proposta que va fer el vostre company Eduard perquè ha escrit un llibre, que a vegades quan convidem a persones que no ens coneixen lo suficient, diu, ai, aquests que estan una mica, a veure què em preguntaran. Doncs les preguntes professionals les preparem aquí, però sempre els hi passem. Per tant, la Marta, aquestes preguntes que heu llegit ja les té. Les professionals sí, però les personals no, perquè si no seria tot, no tindria gràcia. Nosaltres aquí mirem la persona, no mirem el diagnòstic, però quan confluïm en un grup de 7 o 8 o 10 persones amb diagnòstics diferents, això tampoc és un repte fàcil. Bones, què tal porteu l'estiu? També és veritat que a vegades potser tampoc arriben en el moment més idoni per fer aquest salt. Jo ja estava començant d'alguna manera com a agafar aire una altra vegada, d'acord? I va ser llavors quan em vaig veure capaç de fer el salt a la ràdio. Marta, mira, si et sembla bé, t'hem preparat aquell puesto d'allà. Veus aquella cadira d'allà? Mira, si ets tan amable, aquí tindràs el micro, sempre intentar apropar-te una mica aquí al micro, ¿vale? Però al final tothom acaba trobant un rol, perquè com que hem de buscar convidats, com que s'ha d'escriure un guió, s'han de fer contactes amb els convidats per lligar dates d'entrevista, cada membre de l'equip acaba trobant allò que se li dona bé de fer. Hola, Toni, què tal? Espera, volies dir alguna cosa, Susi? Yeah! Susi, que em deixa sort. I recordeu, Ens patina l'embrague és un magazín radiofònic de salut mental que expressa les seves diferències en tots els sentits. Això ja m'agrada. A mi també. Bones, hola a tots i a totes, què tal porteu l'estiu? La feina d'aquest programa és trencar l'estigma en salut mental, que tothom vegi que són capaços de fer un programa com qualsevol, però també és perquè ells i elles puguin veure's la seva autoconfiança, l'autoestima, que tenen habilitats per fer-ho, no? Què et va motivar a escriure el teu primer llibre Atrapant la llum? Ho escrivia perquè ho tenia com a dins i realment eren moments determinats que em posava a l'ordinador o en paper i ho volcava i no vaig pensar en que realment es publicaria mai. Marta, i de què tracta el llibre? Era donar veu a personatges que se senten en un moment que poden haver fracassat a la vida i que dius, no, tots estem tallats de la mateixa matèria i tots tenim aquestes emocions de que podem sentir que hem fracassat, no? I dius, però per què he fracassat? És un moment més de la meva vida que em propulsa segurament a lo millor de mi mateix, no? Aquest sentiment de revertir-ho i fer-ho molt positiu. Aquesta sensació a l'acabar el programa, quan acabes el programa que fas un buf, saps? Descarregues aquella tensió del directe, és una de les experiències més gratificants per la satisfacció de la persona entrevistada i per la teva pròpia experiència de dir, ostres, avui ens hem tornat a sortir i, escolta, tampoc ha sortit malament. Oi, gràcies, moltes gràcies. Si tenim 200 i escaig de ràdios, vol dir que un de cada 4 municipis té emissora municipal. El fet de tenir aquesta varietat tan gran d'emissores fa que tinguem una riquesa comunicativa molt important i una riquesa democràtica també molt important. Hi ha moments en què l'únic micròfon, l'únic altaveu que té molta gent és el del seu mitjà local. Badalona, les 8 del matí. Núria Rodríguez. Hola, què tal? Molt bon dia. Les platges de l'àrea metropolitana de Barcelona encaren aquest estiu amb un 20% menys de superfície en comparació a l'any passat per culpa dels temporals dels últims mesos. En el cas de Badalona, però, la mossegada ha estat del doble. En el darrer any s'ha perdut el 40% de la sorra. Badalona, les 9 del matí. Farà gairebé 18 anys que treballo a Badalona Comunicació i vaig entrar per la porta de la televisió, dels serveis informatius,
I, de fet, en allà he estat gran part de la meva trajectòria laboral, no? I després de molts anys a informatius ve de gust també fer un canvi i provar un nou format. Aquesta serà la tercera temporada doncs, que arrencarem un Badalona Matí, un programa que va de les 8 del matí, primera hora del matí, fins a les 12 del migdia, i les dues primeres hores són televisades. Per tant, sí que és veritat que hi ha un format híbrid, però jo tinc la sensació que perds molt aquesta noció de la televisió. Una vegada jo entro a l'estudi i a aquesta hora del matí donem la benvinguda als nostres convidats a la tertúlia. La veritat és que no estic per les càmeres, sinó estic més aviat per allò que passa a dins de l'estudi. Poses molta atenció a la veu i a tot allò que es diu, no? I com es diu, i no tant el que es pot veure o percebre a través de la pantalla. La ciutadania mana, i és el principi de la democràcia. El que encara haurà d'esperar prou. Al Badalona Matí som 5 persones. Jo com a directora, una mica sóc la que va triar la línia editorial, els continguts, tota la programació. Nosaltres fem un programa, diguéssim, que arrenca amb un espai informatiu, hi ha una part d'anàlisi informativa, hi ha notícies d'actualitat, tant d'àmbit local com d'àmbit general, i després passem a un espai més, diguéssim, d'entreteniment. I aquí estem, un dia més per repassar les tendències que avui, Núria, escolta, notícies heavies. La gent busca la informació generalista a les ràdios generalistes. Nosaltres no la busca perquè no la tenim. En el canvi del model de negoci de les grans cadenes radiofòniques i televisives no hi ha lloc per la proximitat. No compensa tenir una xarxa d'emissores. Per tant, qui pot fer aquesta feina? Les emissores locals. Jo crec que tendim cada vegada més cap a una comunicació molt globalitzada i crec que el mitjà de proximitat realment no té competència en aquest sentit, perquè tu ets molt expert d'allò que passa en el teu àmbit i que no tracta un mitjà generalista ni tampoc el del municipi veí. Bàsicament jo penso que teixim ciutat, fem ciutat. La història és que hi ha conflicte a Can Claris per un pipicant. Uns descadenen els gossos, es queixen de que els han tret del pipicant, els han portat a un altre lloc i que l'altre no és adequat. Llavors, els veïns que volien fora el pipicant i per això l'Ajuntament l'ha tret diuen que és que armaven follon, que no sé què, que no sé quantos. Mira que vive poca gente en Can Claris. Sí. Tu has de defensar el teu producte i la teva manera de treballar, independentment de qui mani, de qui governi. Badalona Matí, a Ràdio Ciutat. De vegades et toca fer entrevistes incòmodes, ja no parlem de nivell polític, amb diferents aspectes de la societat o temàtiques amb les que tu no tens per què estar d'acord, no? I has de saber punxar quan toca punxar, però de manera coherent, no? I atenent-te una mica a les conseqüències, quan hi hagi. I demà començarà l'estiu, que és l'estació, segons la nostra propera col·laboradora, l'Eva Moreno, terapeuta de parella i fundadora de Tuppersex, més sexual de l'any. A veure això. Hi ha moments més sexuals de l'any que d'altres, Eva? Bon dia a tothom. Això diu la ciència, o sigui, no és evangeli. Nosaltres no paguem res, no tenim opció de pagar els nostres col·laboradors, no? Gent que ve i que de manera altruista i perquè li agrada el mitjà i perquè li agrada aquesta part de la comunicació, ve i diu, escolta, a mi m'agradaria, o tu li proposes, vols fer una secció, ja que ets expert en medi ambient, literatura, música, el que sigui, història, i et diuen sí, i venen gratuïtament. Amb bona voluntat no es fa tot, amb bona voluntat no prestes el servei públic que es necessita. Pensar que una emissora ha de funcionar amb el director, la directora i el tècnic, doncs, esclar, és fer volar coloms. No sé si cuidem prou bé el voluntariat. Col·lectius de gent gran, col·lectius d'esportius. Hi ha moltes àrees de la societat local que han de tenir un aparador i han de tenir el seu propi aparador, explicar-s'ho de la seva manera. Som Ràdio Porreig, emissora municipal, la primera del Berguedà, el 107.3 de la FM. Ens trobem aquí als orígens de Ràdio Porreig. L'any 1981, un grup de joves, que érem aquests, i jo, que estic aquí uns anys més jove, tenim una emissora de 20 watts, era aquesta que tenim aquí. Teníem un Revox, però també anàvem amb casets, una unitat mòbil
que teníem i alguns enllaços. Aquesta taula ens servia per fer les trucades i jo recordo una que vaig fer amb el bisbe Casaldàliga, que és molt important. Què passa? Que en aquell moment necessitàvem antena, necessitàvem cotxe, necessitàvem de tot per poder fer coses. Aquí vam anar a la Fira de Berga i aquí vam muntar la nostra unitat mòbil. El fet de que sorgissin aquestes emissores municipals va fer que sorgís també una petita indústria. Si no hi hagués hagut aquesta indústria, no s'haguessin pogut fer tots aquests processos. Per tant, una cosa va lligada a l'altra. També es va crear riquesa amb el fet de les emissores municipals. Informe especial. Entrevistes, reportatges i debats d'actualitat. Informe especial, un programa de Ràdio Porreig, editat i presentat per Josep Genescà. La meva vida ha sigut la ràdio. El meu pare era sastre, el meu avi també, i la meva avi també. Llavors, aquí a casa meva hi havia la ràdio. I escoltàvem Ràdio Andorra i escoltàvem aquestes emissores una mica especials. M'agradava molt el tema del periodisme. Era molt fan. La ràdio municipal és molt més que unes parets en 4 aparells tancada als que només volen fer ràdio. No, està oberta a tothom. Dona aquesta finestra de participació perquè hi ha les entitats, hi ha les associacions, hi ha inclús les persones individuals que volen fer la seva aportació i tenen un altaveu per adreçar-se a la comunitat. Jo estava a Ràdio Manresa i en aquell moment, a Ràdio Manresa, doncs hi havia una companya que anava a inaugurar una emissora municipal precisament a Avinyó. I em va dir, vaig a Avinyó, vols venir? I vaig dir, doncs sí, vindré. Vaig anar allà, em vaig engrescadant del fenomen de la ràdio, que vaig dir, anem de muntar una Porreig. I vaig arribar aquí i no vaig anar ni a casa. Vaig anar directament a l'Ajuntament a picar a la porta. Panorama informatiu, una producció dels serveis informatius de Ràdio Porreig. Benvinguts. A Berga estan en plena efervescència i doncs parlem de Patum. Ara, en aquests moments que estem aquí a la ràdio, s'està fent el lliurament dels títols de Patumaire a Patumaires d'Honor i també s'entreguen els premis del 48è concurs de cartells, però el fort és avui a 7:15 del vespre. I és que hi ha la passada. La ràdio ha de tenir de tot, però sobretot ha de tenir contingut. La gent volen saber coses que les altres emissores no expliquin. Fer visible lo invisible. Volem parlar amb diferents persones. Per exemple, parlarem amb el tabaler. El Xavi Prat és del tabaler. Si aquí, a Berga, ha de funcionar la Patum, l'ordre la dona el tabal. A mi m'agrada conversar amb la gent. No que em preguntin, sinó preguntar. Aquest és el meu fort. La força que jo puc donar a la ràdio penso que és a través de l'entrevista. Bé, i aquí tenim una colla de joves que no els espanta la pluja. No. Què feu, us de saltar a la plaça? Sí, sempre que podem. Passar-ho bé. Saltar i passar-ho bé. La meva dona sempre diu, cada vegada que has dit deixes la ràdio, l'has agafat amb més força. Tu ets una persona que, a més, estàs ben bé aquí al Rovell de l'Ou. Molt feliç perquè aquí ens ve veure la Guita, ens ve veure el Tabal, ens venen a veure pràcticament tots els patumaires que salten a la plaça. La ràdio local és voluntariat. Jo cada vegada que veu una persona aquí a la ràdio i em diu què cobraré, sempre li dic el doble del que cobro jo. Jo no he cobrat mai un duro de Ràdio Porreig. Ni jo ni cap. Per què? Perquè la nostra emissora no s'ho pot permetre. Sí que podem dir que el primer mitjà de comunicació que es va posar dins un salt de plens i el va retransmetre en directe va ser Ràdio Porreig. Jo sempre he dit que per ser director de Ràdio Porreig has de fer veure que ets Montse qui sort. Has de premiar a la gent, els has d'escoltar i els has de deixar fer. Si la ràdio només és la veu del que mana, tenim un problema. La ràdio ha de ser la veu del poble. Les ràdios locals les han fet els ciutadans, tant si eren d'una procedència, d'un origen, com d'un altre.
I tots aquests ciutadans s'han expressat com han volgut i s'han expressat fonamentalment en català. Quan es normalitza la llengua, o es comença a normalitzar, hi ha un impuls que va des de l'any 80 fins l'any 2004-2005. Aquest impuls de 25 anys tothom l'identifica amb l'escola i la tele. I és veritat que l'escola i la tele van ser molt importants, però és que hi havia la ràdio. És importantíssim que hi hagin aquestes emissores locals repartides per tot el país i que a cadascuna es parli la variant, el dialecte de cada lloc. Importantíssim. Cadascú s'ha de sentir reflexat en aquella manera de parlar que tingui el seu territori, perquè llavors és quan te fas creïble i quan fas xarxa i quan fas comunitat. Estàs escoltant Emun FM Ràdio. Emun FM Ràdio és genuïna, és una emissora singular, està composat per 5 municipis. Són els municipis d'Almenar, Alfarràs, Alguaire, Torrefarrera i Albesa. I entre els 5 municipis, la nostra població no arriba als 12.000 habitants. Albesa, 99.4. Alfarràs, 107. Parlem d'un entorn rural i parlem d'emissores molt petites, que fa 20 anys van fer aquest gest d'unir-se entre totes elles per tenir una ràdio més professionalitzada. Però ha passat una cosa molt xula al llarg d'aquests 20 anys que ha anat molt més enllà de la ràdio, de la feina periodística. És que s'ha generat comunitat, de la qual, si no li fem nosaltres d'altaveu, no li farà ningú. Escoltes? Nosaltres, arran de la pandèmia, vam prendre la decisió ja de començar a fer aquesta ràdio híbrida. Està present a la ràdio tradicional i convencional, però comença a fer el salt al digital. Hola, bon dia. Soc Salvador Sarroca Barrull, d'Almenar. A casa ens dediquem a la producció de fruita, tant d'os i una mica... És el mateix fer ràdio que podcast? No. S'hi assemble, sí, perquè al final és comunicar-nos amb la veu, és l'àudio, no? Jo penso que l'àudio no morirà mai de la vida, però sí que és cert que el consum avui en dia és al mòbil, hem de ser a la mà. Les ràdios locals no poden quedar antiquades. La gent jove no la busquem només perquè participi i formi part de l'equip promotor d'una emissora, sinó també perquè l'escolti. I les ràdios han de tindre aquesta picardia d'agafar i donar-nos a conèixer entre els joves i que no ens faci por que vinguin i facin coses. Corre, corre, que no se t'escapi. Segueix Emun FM Ràdio. La ràdio potser no els interpel·la tant a la gent jove, però el podcast sí, que és que al final és la seva eina, està al mòbil, poder-se escoltar quan volen, no? Enviar-ho als companys, i això sí que ens està funcionant. El taller de podcast el fem a alumnat una mica més gran, normalment a alumnes dels instituts. És que fa molt més goig la taronja. Jo crec que és la que hauríem de fer perquè està malament que ho digui jo, però és la millor. És que és una falca bastant inclusiva, no? Que els altres només hem posat habitants o veïns i ja hem començat amb la taronja dient hola, estimats veïns i veïnes de Torrefarrera. Jo crec que també és una mica com la groga. És com el mateix, però... És com una persona així tota l'estona. Sí. Jo crec que li tindrem de fer una petita modificació, potser la taronja. Sí. Això sí, jo canviaria aquesta frase. Crec que pot quedar bé, no?, això que anem a fer. Ells creen els seus propis podcasts, creen els seus propis guions, i també és el que ha passat amb aquests alumnes de tercer que han fet la campanya de Torrefarrera Solidària. Primer nosaltres vam fer la formació i després van crear l'anunci publicitari i el podcast que van venir a enregistrar aquí a la ràdio. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Vale, ara la següent. A tu. Hola, veïns i veïnes de Torrefarrera i voltants. Us parla Torrefarrera Solidària. La nostra missió és simple però poderosa. Oferim ajuda i aliments a les persones que ho necessiten. Cada llauna de conserva, cada paquet d'arròs i cada ampolla d'oli pot marcar la diferència. Uniu-vos a nosaltres per recollir i lliurar aliments cada dijous al nostre centre. Aprofitem aquest altaveu per fer una crida a la col·laboració al recapte d'aliments que tindrà lloc el divendres 24 i el dissabte 25. Comptem amb vosaltres i moltes gràcies. Bueno, torna a començar des de l'inici, va. Avui sonarà a l'Infopodcast, el flash informatiu en 3 minuts coproduït amb la xarxa de comunicació local. Amunt, amunt! Agafeu-vos les mans. Què estem fent ara? Estem fent formació a les llars de jubilats. Precisament per trencar amb aquesta bretxa digital. Perquè tenim un producte que és l'Infopodcast, que és la informació del dia en 3 minuts, que és fantàstica, i que hi ha una part de la població que no arriba. Perquè no sap accedir als canals de WhatsApp.
els hem anat a buscar a les llars de jubilats. És una formació oberta a tothom, però dirigida a les llars de jubilats. Escolta'ns a l'Infopodcast de Munt, una coproducció de Munt i la xarxa de comunicació local. Adéu! Sempre apel·lem a la compra de proximitat, a ser activistes. També podem ser activistes del periodisme local. També hem de ser activistes d'això, no? I consumir el nostre periodisme local per saber què està passant al nostre poble. I, a més, l'altre tipus de periodisme, no? Nosaltres podem comprar a la botigueta del municipi i també podem comprar amb una gran superfície o online, i no és incompatible. La ràdio ja no només s'escolta per la FM. La ràdio s'escolta a través de totes les plataformes d'àudio que hi ha i que cada dia són més. El receptor universal és el mòbil i per allà ens entra l'àudio, ens entra el vídeo, ens entra les xarxes socials i ens entra gairebé tot. Si no estem preparats per estar en el món digital, en el perímetre digital, doncs tindrem problemes. Perquè pot arribar un moment que perdem el sentit, perquè la gent no ens escolta i perquè no estem allà on està la gent. El Nàstic és part de la ciutat de Tarragona i una de les parts importants de la ciutat. Hi ha molta gent que no li agrada el futbol, però és del Nàstic, perquè els tarragonins ens sentim molt identificats amb el Nàstic. El Nàstic ha estat poquíssimes vegades a primera divisió. Aquest segle, una temporada. No és un club que et doni moltes alegries futbolístiques, però és el sentiment. Que sí, joder, que vamos a ascender! Que sí, joder, que vamos a ascender! Jo parteixo sempre de la idea de que les tristeses o les alegries del món del futbol són molt efímeres. Te duren un dia i ja està, ho hagis passat malament o bé. Què representaria per la ciutat recuperar aquesta visibilitat que dona la segona divisió? Doncs jo crec que el primer de tot és ficar Tarragona a nivell futbolístic al lloc que mereix. Sí que la ràdio penso que és un espai on la veu femenina, on les dones s'han pogut escoltar molt, però que en els llocs de comandament, en els llocs directius, hi continuen, encara ara, havent-hi homes prenent les decisions. És allò del xa-xa-xa, quítate tu pa ponerme yo. Clar, si jo vull ser directora d'una emissora, el que hi ha ara, que és un director, haurà de fer un pas al costat i deixar-me lloc. I tots aquests privilegis masculins que han tingut durant tants anys, segles, els homes, doncs costen molt d'erradicar. Jo no em sento ni pionera ni referent per altres dones, tot i que potser sí que ho soc. Noies que estudien periodisme o que els agrada el món del futbol valoren de manera especial que hi hagi una dona explicant el que passa al Nàstic de Tarragona. L'empat li val al Nàstic, ha d'anar a buscar la victòria, segurament. Servirà de lateral al Ceuta, és Fran que aguanta la pilota, la juga entre línies cap a la Meléndez, aquí per Rodrigo Ríos a la puntada, no, la pilota per Fran li posava... Se'n va molt bé el seu jugador, fa la segona bicicleta, entra dins l'àrea, encara la pilota... Jo si estigués asseguda a les grades i no amb el micròfon en mà, jo saltaria, jo votaria, jo m'abraçaria amb el del costat, jo celebraria com qui més els gols del Nàstic. Ha tornat a sucar! La immediatesa aquesta de celebrar amb la gent que t'està escoltant un gol o una victòria, això és molt gran. Aquesta passió que perceben els oients a través de la ràdio, en això és que només ho pot fer arribar un mitjà com la ràdio. Està guanyant 2-1 al minut 32 de la segona, però la por al cos a tota l'afició nastiquera. Més de 13.000 persones, prop de 14.000 persones al nou estadi Costa Daurada. Minut 32 de la segona, Nàstic 2, Ceuta 1. Mira, s'ha acabat el partit del Nàstic, que arriba a la final del play-off d'ascens a segona divisió. Xiula l'àrbitre, s'ha acabat el partit. A mi em fa gràcia la gent que diu que no tenen raó de ser les emissores locals, ja deixant de banda el que t'aporta algun mitjà que te pugui transmetre, explicar coses que passen al costat de casa teva. En els partits de futbol del club del teu municipi és que és fonamental, és que si no, ningú en parlaria.
l'estadi Costa Daurada. La celebració és per part dels aficionats al Nàstic de Tarragona, mentre l'afició escolti Orells a Venda. La ràdio local és fràgil. Ho ha estat sempre. La ràdio local no és un transatlàntic. La ràdio local és un veler. I si ve tormenta, doncs ho tenen més difícil que un transatlàntic. Actualment estem en un moment de molta incertesa, en molts aspectes. No només en la ràdio municipal, sinó en tots els mitjans de comunicació i, a més, en com ens relacionarem en el futur. Sí que és veritat que estem en un moment de repte, en un moment de confusió, de tecnologies diferents, però no en un moment en què la gent hagi deixat d'escoltar. La qüestió és com fem possible que l'àudio continuï tenint una importància molt gran en el futur ecosistema de comunicació. La ràdio és confiança, la ràdio és companyia. Mentre sàpiguen jugar aquests factors, unes i altres ràdios, totes tenen sentit i són eternes. Li podem preguntar un dispositiu quina et sembla que serà l'evolució dels mitjans de comunicació local. És un tema molt interessant. Crec que els mitjans de comunicació local tenen un futur prometedor. És probable que augmentin la seva presència en línia, amb emissores en streaming, podcasts i contingut a les xarxes socials. Si saben aprofitar aquestes tendències, podrien no només sobreviure, sinó prosperar. I tu què en penses?